Vila-real en un minut. La pressió del Partit Popular de Vila-real obliga a Benlloc i a Batalla a signar el conveni en Abaval després de 5 mesos d'incomprensible retard. Benlloc expulsa al club de futbol sala La Unión del pavelló on entrenava per no haver pogut fer front de forma puntual al pagament de les injustes taxes esportives fixades per PSOE i Compromís. Unes taxes que obliguen els clubs a pagar per entrenar i competir en unes instal·lacions que fins a aquest moment eren sa casa. Les dificultats econòmiques que travessa el club tenen el seu origen en el retras de l'Ajuntament en pagar les subvencions. Els clubs han cobrat la temporada 2014-2015 en l'any 2016. Benlloc i Batalla es neguen a fer públics en la web municipal la relació total de despeses de l'Ajuntament. Mentre altres ajuntaments posen en marxa plataformes de transparència on es mostren totes les factures, Benlloc i Batalla opten per seguir ocultant aquesta informació a tots els veïns. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.